Quan va, avui vos explicaré els ous. Bueno, per començar, vos explicaré aquest. Això és un ou de gallina normal i corrent, però això significa que la gallina comença a pondre, a fer ous, o acaba de fer ous. Bueno, aquí tenim un ou de guàrdera. Aquests ous són molt bons per s'estapa i això. I si n'obrim un, la càscara, aquest ja està bullit, la seva càscara aquí és com a blava. Bueno, aquí tenim un ou d'oca, que és molt gros, mireu. Aquí tenim un ou de faraona. L'ou de faraona, la seva closca, que diguem, és bastant forta. I aquí tenim un ou de gallina que sempre veiem en els supermercats. Com veus, és molt semblant a l'ou de pato, però l'ou de pato és bastant llarg. I l'ou de gallina és més redó. I aquí en tinc un que és d'estruç. Aquest ja està buit perquè arriba un moment que el que té de dins s'arriba a podrir i no és bo. Bueno, ara obrirem un ou. Com veus, estem obrint l'ou de faraona. Com veus, és ben igual que els ous de gallina, però no té tant de calç, de colesterol, perdoneu. Bueno, aquí tenim l'ou de guàrdera que ja està bullit. Com veus, aquest és cru. És un ou de guàrdera cru. Ara, si voleu, en podrem obrir un. Són molt petits i se poden fer frits i fer una truita molt petita. Com veus, és mal d'obrir perquè aquí té una pelleta. Aquí té una pelleta, si la veus. I han de pegar un poc fort. I si... Au i doi! Adeu!